Acompanyats també ja per en Jordi Ventura. Bon dia, Jordi. Vinga, anem fent broma. A riure. Jair. Nois, Què? folklore català. Vinga. Avui, el nonell. Pues yo me voy a desayunar, así es que perdone, que lo dejo. Supert. Vostè supert, llavors, Sí que super, sí. És una bèstia parda catalana amb nom de pintor modernista, com ja haureu deduït. Pintor de misèria, eh? Home. Sí, aquest senyor s'anava a pintar els barris més pudents i les senyores més atrotinades que trobava. Atrapa l'ara. Compra't un nonell, si pots. Entra a eBay a demanar alguna cosa. Sí. Descripció policial del nonell. No el pintor, sinó el monstre. Barba poblada, cabells rossos, mirada penetrant que enamora i veu de tro. O sigui, Òscar Dalmau. Sí? Aquesta descripció. Però es veu que media 2 metres. Ah, bé. No L'Òscar és alt, però no tant. És alt, però no tant. Sí. Aquest senyor, durant la seva joventut, el nonell, va donar... Clar, hem de tenir en compte que és una persona normal, eh? No és un monstre, que és el que fins ara parlàvem. Una persona normal. De 2 metres. De 2 metres, que ja és gairebé un monstre. Depèn de l'època que fos, 2 metres eren molts, eh? Sí, era molt, o poc. Perquè parlem de fa molt de temps i abans la gent era molt alta. Que seré un buen machote. Sí. De l'època dels gegants. L'època dels gegants. El gegant del pi, tal, medies 2 metres, eres un merda. No és lineal, això. No és que la humanitat hagi anat creixent progressivament, sinó que és alts i baixos. Ara alts, ara baixos... Exacte. Ara tornem als alts, eh? La propera generació serem més alts. Molt bé. Bueno, seran. Nosaltres serem el que som. Ja ens ho explicaran. Sí, exacte. El jove, el nonell, durant la seva joventut, què feia? Doncs donar la seva paraula de casament a les noies casaderes. Vaja, I era el que feia. I fins a 7 vegades li va dir a 7 noies diferents que es casaria amb elles. Però, què passa? Que després els hi donava plantón i les noies es morien de pena. Què dius, ara? Sí. Home, sí que és una altra època, sí. Sí. Mort aplastada. No, es morien simplement del disgust de que aquell home amb aquella barba poblada i aquells cabells rossos doncs els hi donés plantón. Era horrorós. Estaven molt enamorades d'ella. Casa siempre con chicas jóvenes, haciendo fiesta y haciendo... És el que hacía eso, ¿no? Era aquest. Però a l'hora de la veritat els deia no, i no es presentava. Però un dia, què passa? Es troba al bosc amb una jove guapíssima, de cabells foscos, amb la pell tan blanca com la neu, que estranyament no s'enamora d'ella a primer cop de vista, que és el que passava. I el nonell què fa? Doncs el que fa tothom automàticament és proposar-li matrimoni. Clar. La noia li diu el següent: si es vol casar amb ella, ha de guanyar-la en una cursa de velocitat, tenint en compte que ella la fa muntant a cavall. Ai, com sou, de recargolades les dones. Espera't, Espera't, que ara ve l'ho, El tio diu que sí, i aquí hem de fer un incís. Sí. Tu et trobes una noia blanca com la mort, que et diu que si et vols casar amb ella has de fer una carrera i si la perds no saps què passarà. És que soy una xarnega. I dius que sí, per molt xarnega que sigui. Però és que l'amor ho té, això. Sí. Fas cada cosa. Però ell ho fa una mica per vici, crec jo, el nonell. També. Ho va fer, home, aquesta es fa la remolona i tal, doncs va, accepto. Com un repte, no? És un repte. Total, que comença la cursa i el cavall surt a 300 per hora. La vi volar un dia. Volant. El nonell flipa i què fa? Atenció, perquè aquí ja entrem en territori dadaista, El que faria qualsevol persona, transformar-se en un gos llanut gegant per mirar d'atrapar-la. Però seria millor transformar-se en un Ferrari? No, el poder que tenia el nonell era gos llanut. Superpoder, Només tenia un hechizo, que era gos llanut. Total, es transforma en gos llanut per atrapar-la, però no l'atrapa. I el pitjor de tot, es queda transformat en gos i no sap destransformar-se. Però és la pitjor decisió que ha pres. Segurament és la pitjor. Ara què passa? Doncs que ara en nonell corre per les muntanyes i només surt amb la primera neu, perquè és ell el que anuncia l'arribada de la neu, el nonell. O sigui, que ha passat de ser un jove elegant, enamorador, a convertir-se en el Tomàs Molina del folklore català. Així que ja sabeu, aquests dies de neu i tot això, el primer dia que anava estava el nonell.